Pero eso no querrá decir que has venido obligada. No, tú sabes que no. Siéntate, que te voy a poner una copita de Oporto. El pare de mon pare estava empleat en l'Ajuntament, feia de aguasil. ¿Acostumbrada que estés? Pues entonces, en la primera copa yo ya iré. Per qüestions, no sé si polítiques o el que siga, va deixar de ser aguasil i es va quedar sense ninguna faena. Es veu que tenia afició a ser barber o li se va presentar de moment per tindre una faena que tenia 3 fills jovens. Els fills van deixar d'anar a l'institut perquè no tenien el sou que tenia son pare i es van posar a treballar de barbers. Pare i fills van alquilar el que és avui el Barsol, un tros que n'hi ha a la part dreta de la casa, van alquilar aquest tros, que era una habitació prou gran, i allí van fer la barberia. El meu bisabuelo venia de Barcelona. Era pràctic del port de Barcelona. I no havia anat mai en espardenyes, sempre anava amb botes. Era un senyor de lletres. Vingué a Manuel, cridat per un amic d'ell, que tenia 6 terres, i li va dir: tindràs que vindre a Manuel, que allí n'hi ha molt de per vindre, i era de veres en aquella època, i allí la teva famílieta i tu viureu molt bé. I sabeu que jo estic al costat de vosaltres. Bueno, el va convoiar i el meu antepassat va plegar a Manuel. Tenia 5 xiques i 2 xics. I només va plegar a Manuel, vam fer jutge. Els meus pares eren veïns i resulta que van agarrar amistat i com ma mare era viuda i mon pare viudo, van agarrar i es van casar i resulta que un en tenia 2 i l'altre 2 i després mos va tindre a nosaltres, al meu germanet, a l'altre 3, a Montoa. Vaig néixer en Xeraco. Als 2 anys vam anar al grau de Gandia, que mon pare estava de carabinero allí i vam estar allí hasta el 36. Así estava mi abuelo y mi abuela, i claro, després que bombardejaren allí, mos vinguérem així. A poc, amb llet de pot i sopes d'all, em vaig criar. Tinc la nostàlgia d'aquella casa, del món aquell, que li hem de fer. No em preocupe, és l'únic luxe que em puc permetre, i a fer punyetes. Com un pare li agradava fer bon foc, tots venien a casa, s'assentaven a la vora del foc i allí estaven. Hi ha una xica que vivia propera d'allí casa, que es gitava en ma casa. 20 anys va estar en ma casa. Les cases no es tancaven, estaven obertes. No teníem la clau al pany. Per les nits, totes les persones en el carrer en estiu, era un rosari. Bona nit, bona nit, bona nit. I era una cosa que gossava del veïnat. I teníem un home que venia a Terreta per escurar en un burro. I l'home per les nits a tocar la canya a la porta del carrer. Que han sigut velaors. Sempre he sigut personal. Més de nit, més personal que els altres pobles. Perquè així, a les 2 del matí, a voltes la plaça estava plena
i anaves a Pobla i no en veies a ningú pel carrer. El carrer d'Àngel només aplegava que el xàrter. D'ahir n'hi havia una era, i d'ahir per cavall ja no n'hi havia res. I per la part de dalt, doncs, els de l'estació han fet ahir nou i està a l'estació. Això era. I després, carrer Abat i la Serra, que diem la Serra, carrer Buenavista i la Verbena. Això és el que era Manuel. I la part de l'església, l'Ajuntament, el carrer Maestro Garrigues, que això seria el més vell, perquè li diuen el carrer Nou. El poble, estava tot el poble, tots els carrers, els clotxes i així. I quan plovia s'omplien els clots. Carros s'encallaven en els puestos en Correus. Ahir va haver un carro que es va estacar i va haver els homes, el van traure, que anava carregat de taronjo. No havia aigua. Ens costava a cada setmana, li tocava un dels 4 que érem, a portar l'aigua en el poal, en el cànter de la sèquia a casa. Tenim en casa una gerra que fem oli i la teníem plena d'aigua i d'ahir anava traient ma mare, es forava, lavava, en fi. De bon matí l'amplies de la sèquia i la baixava clareta i tan fresqueta. Quan posava l'arròs, en seguida deia, ale, va, agarra la botija i agarra un poalet o algo, 2 coses les pots portar. La botija, jo anava a la plaça i ahí en la plaça jo omplia la botija, omplia el poalet i paga a casa. Això era el pan nuestro de cada dia, la llavar i la bugar. Nosaltres érem privilegiats perquè teníem l'aigua baix de casa. Per beure tenies que anar a la font del poble, això per supost. Però per llevar, per escurar, ho teníem dins de casa i érem uns privilegiats, tots els que vivíem a aquesta part del poble. Perquè les dones que vivien dalt la serra, que diem nosaltres, que és la part alta de Manuel, tenien que vindre, baixar on estava la sèquia, que era molt pesat perquè era tota una costera, per pujar a aquestes cases. El dia de Sant Antoni tallaven l'auia de la sèquia i en febrer, el dia 2, donaven l'auia. Però tot aquest trajecte, les dones pobretes anaven a llevar al riu. No n'hi havia altra font, i en Manuel perquè n'hi havia riu. A la vora del riu n'hi havia homes que es treien trossos de terra del riu i allí feien carabasses, tomàquets, de tot el que es podia fer, claro. Entonces, allí n'hi havia uns trossos de piso que era com un césped, però era brossa. I les dones tenien els llençols damunt la brossa. Claro, si era un dia de sol, antes de pujar ja estaven aixamorats, que es dia així. O sigui, que ni estaven banyats ni estaven eixuts, estaven aixamorats. La casa només hi havia una habitació. A un costat i altre de l'entrar tenien pedres de silleria perquè passara el carro. I al final n'hi havia un corral i un estable. La casa estava fatal, no n'hi havia ninguna comoditat, no n'hi havia res. Allí fora del corral n'hi havia un banc que allí guisaven i això. I l'estable estava tot enrajolat, com si fos un quarto de bany. Davant del pessebre estava tot enrajolat en blanc, entre els jolers de manises blancs. I hasta un quadre de Sant Antoni. I quan es feia de nit, quan ja havien sopat i tot, en la llar que estava a la segona neva de la casa, allí feien foc en hivern i
posaven l'última tronquet o rameta o el que fora i enseguida tragueu el colchón i traien una màrfega de palla a cada uno a cada costat del foc. El carro es quedava en els braços alçats dins de casa. Resulta que no n'hi havia bàties. Era Un dipòsit d'obra. I damunt tenia una fusta i el forat per sentar-te. un drapet i d'ahir, quan estava brut, que ja no cabia més, el reballàvem i en posàvem un altre. Una per tots, claro, i així anàvem. S'amplia. Anàvem allà pel molí, per la cendra, carregàvem i a mesclar-lo. Posar les boteres d'ahir, les botes, i ja teníem una burreta, carregàvem la burra i el bancal. ¿Quién compra un borreguer? 3 pessetes y un 15. La vida ens era una sorpresa. Una granota viva a la butxaca, una cúpula enorme de cristal, un silenci, un desig rabent, un estupor, un rellotge parat que algú ens havia donat perquè a la fi el poguéssim obrir, com de nens volíem, i no tenia res interessant a dins, i ens tornàrem a riure. Jugàvem a la riba, i la riba era... s'omplia cada un en lo seu, a les xapes, al cerimí, pues cada un tenia el seu rol. Hi havia una temporada que era l'hivern que jugàvem a corda, a botar la corda, a conillets a amagar, a samarreta. A l'escampilla, que era el pico i la barra per la xina. El canut, que això era d'especialistes. Així d'escola, el dia que anava a escola, i anàvem a fer arques de nua. Arques, saps què és? L'arca era d'índios total, Mos tiraven pedres uns altres, els de Nova i els de Manuel, i això era fer arca. Em vaig reballar una codolà i vam fer un boll així. I ahí s'ha quedat la marca. Ma mare feia 30 traus i te'n vas a jugar. Jo feia els traus com una màquina per anar-me'n a jugar, claro, com els xiquets. Jo ho feia, però volant. I una amiga meva, que era molt amiga, que li diem Paqui Aparicio, s'assentava en el portalet al costat meu. Ja només te'n falten 7, només te'n falten... Jo acabava els trens i me n'anava al berenari a jugar. Ja estava la feina feta per mi, perquè era xocoteta. Els que tenien bicicleta, i bicicleta, els que no en teníem, anàvem a peu. Per la nit, quan acabaves, quan acabaves, el cap de quadrilla feia xiquets, arreplegueu cabassos. I nosaltres arreplegàvem l'escala, els cabassos, alicate, tot dins. I a peu, ali, a casa de Canals. La primera escola que jo vaig anar estava el que és avui l'Ajuntament, a la part dreta, mirant enfront, des d'ací, n'hi havia una aula gran, molt gran. Escuela Unitària número 2 de Manuel. És la que anava jo. I una vegada estaven ja tots firmes, arriaven bandera. I mentre arriaven bandera, cantaven, cara al sol, con la camisa nueva. I això ho fèiem de matí i de vesprà. Fèiem altra vegada la bandera, no sé com es diu a catxar-la, però bueno, el matí sí que era arriar-la, després no me'n recordo com el dia. I també tornàvem a cantar el cara al sol. I només cantàvem el cara al sol, resàvem. I si era el mes de Maria, cantàvem. Però tots, de totes les escoles. El mestre va dir, dime el rosario. I li vaig dir els misteris. Li vaig dir els misteris. Però en la lletania, com van vindre el Virgo i tot, i vaig
em vaig parar en un Virgo que no sabia passar. I em va dir, para les manos. I em va pegar 42 paletades a les mans per no saber-me el Virgo. I tots els xiquets d'escola comptant-les, les paletades. I em va fer quasi tot ple de bombolles. Però no me'l vaig poder ensenyar. I així diverses voltes. I la més pesada va ser el Senyor mío Jesucristo, que també me'l sabia, però vaig m'enganyar. I diu, tráemelo 200 veces escrito. Y no era el problema de escribirlo, sino el papel para escribirlo. Que no tenían papel para escribir y no podían comprarlo, claro. I això és quasi tota la història. Tenien que fer fitxes. Les mestres dels xiquets, com els diuen els pares, i tot bé. Però era l'època que era, i ja fulana, jo no sabia com dir-li l'ofici de mon pare, perquè mon pare era botiguera, però això no era nom d'ofici. És comerciante. Doña Consuelo, jo, pues bien, comerciante. I una altra xiqueta cada dia, mon pare va a l'horta, i una diu, mon pare és extraperlista. Mira, mos van quedar, tot el món sabia que son pare es dedicava a l'extraperlo, però com digué la xiqueta, de professió, i una altra xiqueta va dir que son pare era carterista, i era de veres. L'home feia, en l'agost, se n'anava de matí i venia més dia. Se n'anava a València i venia més dia en el jornal guanyat. Mon pare va estar tancat en Madrid. Va vindre, pues seria en el 41, penso que va vindre. I entonces, quan no tenia feina i no el llogaven, pues va fer escola, hasta que li prohibiren. Li diuen Valeriano Torres. El tio Valeriano, 2 hores, hora i mitja, 2 horetes. Lo poc que sé, ell ho va ensenyar. Els mestres, pocs han calfat el cap en mi. S'ha calfat poc perquè resulta que jo no tenia més remei que ajudar ma mare i em pare, que eren molts en casa. I em costava anar-me'n a treballar. Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra. Recorde aquella mare que no li varen dir que el fill havia mort en el front de Terol. Simplement li digueren ha desaparegut. I va passar la guerra esperant el seu fill. I va acabar la guerra i esperava el seu fill. I va parar la taula. Li va posar també llençols nous en el llit. I esperava a la porta. No ha sabut res del fill. Ell estava en un moral de Calatrava, de soldats, i ma mare i un altre matrimoni, com hi ha dos del poble, eren els dos del poble. I vols que anem a veure-los? I ma mare diu, anem-on. I me'ls fan que plegar, ja tenien l'ordre per eixir a la frontera. I va ser la toma eixa que feren una toma de morts en Teruel. Ahir va acabar. Ni sabem si està cremat, ni està enterrat, ni està tancat. La qüestió que al poc de temps vam tindre una carta del general, una carta dient desaparegut. I ahir va acabar. A ma mare la van matar. Tots els dies ella havia de resar per ell. I no tenia res a fer. La qüestió és que a casa no ha vingut. La guerra, pues, nosaltres érem... Jo encara no tenia 9 anys quan es va acabar.
Jo complia els 9 anys en octubre del 39. Teníem 2 tenientes refugiats en ma casa. 2 tenientes. Ho subministraven ells, anàvem nosaltres a la burreta i carregàvem la burra tot subministre d'ells. I d'ahir, doncs, menjàvem tots. M'ho van vindre perquè m'abuelo va dir anem a una casa per si a cas bombardegen. Pues vam vindre en el camió era d'un del poble, el camió de Leandro. El coneixen tot el poble dels vells, el coneixen el camió de Leandro. I me'n vinguem i a la setmana de vindre amb nosaltres vam bombardejar el Grau de Gandia. Diuen els d'allí que la primera bomba va caure en la casa de nosaltres i la va derribar tota menys l'escala. De nit no es veia cada llumeta. Les llums totes apagades. Quan sentia la serena, tot apagades tots. Dormíem, 14 o 15 que érem, tots vaig a l'escala. Uns es paguen per allà, i altres es paguen per ací, però canviem tots. L'Iglésia, pues, en la guerra, pues, va deixar de ser Iglésia, de fer missa, i jo recordo que pareixia com un economato. I allí jo recordo que anava amb ma mare, anàvem allí a comprar llet, que no n'hi havia, i era difícil aconseguir-hi. I altres coses allí, oli... Jo tenia perquè ja ha faltat, una cunyà que li diem Madalena i estava casant amb un home que li diem Batista. I Batista tenia 4 germans i una germana. I es van ajuntar els 4 germans en la guerra en diferents fronts sense ells saber on estaven, perquè es veien tots els dies. Mira, jo he recibit carta, jo m'han enviat això. Resulta que els 4 germans no estaven tots en un mateix bando. N'hi havia, potser 3 en un bando i un en un altre, o 2 en un bando i 2 en l'altre. Quan vaig anar a València, porten un bastó a la boca i gitats. No me recordo a què vam anar, que jo vaig anar amb ma mare a acompanyar-la. I allà tens a ma mare gitat, a mi gitat, i un altre que venia gitats, que si bombardejaven. La pava sempre anava pegant voltes. I sempre portava el cagalló a la punta. I així vam bombardejar el dia 11 de febrer del 39, que quasi quan es va acabar la guerra. El dia que bombardejaren, pues estàvem a la riba, jugant a boletes, uns a boletes, altres a xapes, així és que allí estàvem tots jugant. I al sentir el tro, pues, mos vam escampar tots. Jo vaig anar a parar dins del Litri, un bar que n'hi havia tots ells, allí a la riba. Vaig anar corregents, vaig tropeçar i vaig anar contra les taules. I allí mos cobijàrem fins que va passar tot el jaleo. I allí, pues, van haver morts i ferits. El dia del bombardeig estàvem nosaltres en un camp que teníem i vaig sentir esclafits i l'animalet, la burreta que teníem, va rear per casa. I el meu germanet, xocotet, perquè no... darrere d'ella correguents. I correguents tots, anàvem. Tots anàvem fugint, tots parant-nos. Au aneu tan forts, au aneu. I nosaltres me volíem pegar a casa. I entràvem a casa, estàvem tots bé,
Però el susto va ser tant demà en Xàtiva. Vam fer el tren tot a bandera. Soldats ens mataren, van bombardejar l'estació de Xàtiva. Buscaven el tren i en Xàtiva l'agarraren i escamparen els soldats per dalt dels arbres. Allò donava asco, veure soldats penjats, morts. Estàvem a la porta de casa i la casa del costat estava la ràdio en marxa i estava dient que ara entren els nacionals en València. I estiguent dient això, vam sentir un colp i després un altre, que creu que li van pegar una barra a la locutora i al caure va sentir l'altre colp. Això, i entonces van donar el parte de guerra, que ja havien entrat les forces nacionals i me'n recorde que entrava un oficial, un teniente, a cavall i la tropa darrere. I estava a la plaça i jo això me'n recorde que feien pols perquè com la carretera era de terra, pues estava van entrar. D'això me'n recordo jo, clar. I després resulta que en la mili, quan vaig estar a la mili, un capità que ens donava lliçó, resulta que era, segons li va dir ell, el primer oficial que va entrar en Manuel. I resulta que seria el que anava a cavall. I li diuen don Francisco García Piñera. I ell ens va dir que ell va nomenar el primer alcalde. Els anys de la postguerra foren uns anys amargs, com no ho foren abans els 3 anys de la guerra. Per a tu, per a mi, per a tants com nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles i demanava pa, medicines, amor. Mon pare va anar a la guerra com tots els homes de la seva edat. I jo aquestes coses no les sé certes, per això no vaig a dir-les. Però sí que el van tancar en Portaceli, que allò era una presó. De les condicions que n'hi havia en la presó, que no tenien de res ni menjar, pues mon pare va agarrar una malaltia i va caure mal, pobre, ja no va tornar en si en tota la seva vida. No va tornar. L'agarraren en Madrid, quan es va acabar la guerra a Madrid, quan agarraren els nacionals. Madrid, entonces van agarrar a ell també. I d'ahir va anar a la presó. I va estar un any i pico. Li duien penicil·lina de Palma de Mallorca, del mercat negre, que diuen. No sé si ho hauré dit bé. Del mercat negre. Que era un practicant que n'hi havia en Manuel, que tenia el mateix que tenia el mon pare. I a ell, quan li duien de penicil·lina a ell n'encomanava per mon pare, a preus astronòmics, perquè en ma casa era un bon passar a quedar-nos sense res. Van vendre 3 fanecais de terra que tenia ma mare, herència, una casa que tenia mon pare d'herència d'Aixàtiva, i la van perdre aquesta casa d'Aixàtiva, que era una senyora casa, perquè mon pare tenia que entregar X diners voluntàriament pel govern. Quan es va acabar la guerra, recordo jo que venia jo de portar-li l'almorzar a un tio meu, allà baix del pont, que estava treballant, i ens cruzàrem en el camió que portava els presos republicans a Xàtiva. I ens saludàrem, ens coneixien, tio Benjamín, tio Castro i altres que no recordo jo el nom, qui eren. I ells es portaven ja a la presó Xàtiva. Ma mare i ma tia Maria anaven a Xàtiva a dur-li menjar a mon tio Benjamín. En la presó de Xàtiva, tots els dies no menjaven tots. Entonces,
les dones anaven a peu a Xàtiva per la via i s'enduien una cassola en arròs. I quan anaven a la presó, d'enfront de la presó, que entonces era la presó de l'Espanyoleto, en el carrer de d'enfront hi havia un forn, que era una dona molt bona persona, perquè allí anaven potser 20 o 30 dones o més. Feia així, com si estiguera adobant un poc d'ensalà, que no sé l'oli que seria, i es posava l'oli i el pagava ella. I no es feia pagar res de coure la cassola. Després de la guerra va vindre una època molt mala, que tenien que treballar de xiquets i grandets. Hi havia molta gent en Manuel en l'època aquella que estem parlant, que resulta que no podien menjar tots de lo que feien en les cases, perquè potser feien molt poc de menjar. I hi havia mare que enviava els xiquets, o anava ella, en calderetes, en perols, i el que sobrava dels soldats es ho donaven al que anava a demanar. Jo això ho he vist també. Una amiga meva anava, pobreta, vivia en Vicentica, i anava a que li donaren un xusco, que es dia el pa dels soldats, es dia xusco, perquè era negre. De la nit al matí, uns eren bons i altres roïns, els diners. En teníem poquets, però els poquets que teníem no valien res. I no en teníem ni un cèntim quan es va acabar la guerra. Si n'hi havia un molí, una moleta, no era molí, era moleta. I anaves en X quilos d'arròs en corfa i a tu donaven X quilos d'arròs ja blanc, bueno, blanc, es pot dir blanc, que no tampoc era blanc, no. Encara n'hi havia pallors fetes quan feies arròs caldós. Aquestes coses no es podien fer. L'Estat ho tenia prohibit. I quan venia la fiscalia, que li diuen xivatassos, ahir en aquesta casa fan això, en aquella casa, perquè ho feien, en Manuel hi havia persones que les coneixíem, tenien nom i apellido, però es dedicaven a xivatar. Anava ma mare i posava en un cabasset, en un cabàs així a mitjà, posava el blat i anàvem al molí ximot. A mi això era com una festeta, era una festeta. I per allà, i estava allà a la baixada del riu, a la dreta, a la baixada del riu, canviava el blat per la farina. Ja li donaven la farina llevant-li el que perteneix que era. De moliner canviaràs i de lladre no t'escaparàs. I jo, un dia que vaig anar, anava moltes vegades, i un dia de les que vaig anar, una veu, la fiscalia està en Manuel. Tu, ahí amagaeta, hasta que nosaltres el diguem, ix, o t'obrim i tu ixes. Jo he dit que t'età, sense dir ni mu. Mercat negre, claro. Cada estribó dels trens, una muntona així de saquets, sacs, maletes i tot, que portaven els traperlo. Nosaltres ens fèiem de bon matí i al casino. Si llogaven de matí, tenia sort. Llogar-se a la plaça i esperar allí com si tiraren una xapa. I així al cap de quadrilla o que tenia que llogar i anava buscant. Si tenia sort, doncs anaves. N'hi ha que anaven fijos, i això ja. Però els eventuals que diguem, si tenia sort anaves a treballar i si no, a buscar-te-la. Ara, després, quan van vindre les temporades, que podia anar a les temporades, entonces ja tenies més faena. I el més mal era en la zona de Pinedo, per allà alrededor, anar a arrencar planter en aigua fecal, que allí n'hi havia de tot. Rates, tota la merda, i com anava a plantar a vora mar, per allí, a vora la bufera, el terreny estava ple de caragols xocotets esclafats, trencats, i els rallaves els peus. I després anaves a arrencar allí a les aigües fecals, te s'unflaven, que no podies, el poquet que dormíem, quan ens alçàvem no podíem anar anant, fins que entraven dins l'avió.
treballàvem, però també ens divertíem. Sopàvem, ens pegava per anar a Génova. I un dia van agafar l'orella a tots, i gallegos, que no entrem a Génova en pantalons i calzoncillos. Diu, no, diu, va. I érem 6 o 7, érem. Ens vam fer nueteig i va haver uno, diu, vaig a pujar allà dalt. Però de tots els que anàvem, ningú es va donar compte que estava la llum encesa. I el plega allà dalt i se puja. I en aquest moment que plegava dalt, la filla encenia la llum. I sa mare que veu, que estàvem tots calzoncillos. Va dir, lladres, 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 lladres. Va veure que va desaparèixer i tota la nit ja no vam veure. En el musical feien per Carnaval ball, i anàvem a ballar, i també hi havia una casa allà a la serra, al carrer Valiente, que postaven un acordeó, feien ball i anàvem allí, pagaven 2 pessetes i a ballar. Fèiem en una casa per Pasqua, per exemple, per Pasqua, després de les Salines, primer de les Salines. I en casa, molta gent cridava a un xic de la Llosa que tocava l'acordeó i ballaven en cases. El camp de futbol estava molt animat, perquè a més el camp de futbol era nou, era tot bonico, tot bé, i anava molta gent, i es venien, i de fora, i tal i qual. I nosaltres anàvem ja quan estava acabant-se, perquè així no tenien que pagar entrar. El cine, pues, si podies tots els dies que en feien. Si feien cine, pues, això era lo normal. I quan va haver època que n'hi havia 3, podies triar. Dalt a la serra estava el cine Buenavista, després estava el cine del Sol, que era el de tota la vida, i després n'hi havia un cine que és el Vila Auditori, i anàvem tots els dies al cine, perquè tots els dies Eliodoro, que li dien a l'ordenari de Manuela Valencià, s'enduia les pel·lícules i les canviava tots els dies. O sigui que tots els dies, el que passa és que ne repetíem moltes vegades. En l'església n'hi havia un cartelet que numerava les pel·lícules, perquè n'hi havia 3 o 4 cines, i en cada puesto posaven una pel·lícula. Però si era era blanca, que podies anar tots. 2, con reparo. 3, amb més reparo encara. I 3R ja era per ningú. Em comprava una oliva que venia justo el de Nova en el carrito i en hivern venia olives i venia castanyes. Les torrava ell i les olives les adobava ell. Unes olives no sé d'on les treia l'home, així de grosses. Te'n compraves unes passaves tota l'espera xuplant i al final te la menjaves, però tot l'espera del diumenge xuplant l'oliva, perquè, clar... Hi havia un sereno que jo me'n recordo que tenia molt mal caràcter, així. El sereno és l'aguasil, sereno. Li donàvem un gotet de vi i mos fèiem en ell. I ja mos deixava entre. Posar ordre per ahir, posar ordre, i per la nit cantava també. Sereno, las 12 y media. Cantava les hores. El sereno mort un gos, se l'han dut a l'hospital. Les xiquetes de costura se l'han fet en oli i sal. I dia, si estava sereno, volia dir que no plovia. Ploguent, o el temps que fera. N'hi ha casa que posava, segons a l'hora que s'havia alçat, posaven 3 pedres, o 4, o a les 5. Jo m'ha d'alçar a les 5, posava 5 pedres.
s'hi van aplegar a veure a vora 3.000 soldats que, com no cabien així en el quartel, acamparen en el riu. En el riu, feien tendes de campanya, aparcaren allí. Mira, els soldats era part del poble, era com família. I els soldats venien del campament a peu, tots, però una barbaritat d'homes, tots vestits de verd. I mon pare mos dia, hasta la era de Cachona i prou, no passeu d'allí, que n'hi ha molt de soldats. I els soldats s'assentaven en els pilons de la plaça i vam passar, perquè per allí era el passeig. Els soldats, quan anaven de passeo, darrere de les xiques del poble, que és normal. Així n'hi ha moltes xiques que s'han casat en militars. La meva amiga Helena, que s'ha mort ja fa poquet. Molta família meva s'ha casat en soldats, que un era sargent, l'altre no era res més que un soldat ras. Per les festes, venia una companyia o dos i cobrien carrera. Acá passa uno. Però em passava la Mare de Déu. Anaven els festeros, jo vaig ser un any i vaig portar un regiment de Melilla. I van estar així, una mesa. Els soldats invitaven al poble, quan feien festes, feien bous, així, i n'hi havia contacte. Cal que no vulguérem, n'hi havia contacte en el poble i en els soldats. Nosaltres anàvem molt per allí. La gent, ells feien coses per Sant Fernando, feien festes. I la festa era per tots. Nosaltres anàvem. Nosaltres anàvem a la Jura de Bandera. En la Jura de Bandera n'hi havia un puesto per gent del poble. N'hi havia per els militars, per no sé què. I feien la Jura de Bandera i venien molta gent de fora, que són els pares i familiars de soldats. Estava tocant la música a la plaça, que entonces tocava, tots els dijous tocava la banda. I dos o tres militars, oficials, tenientes, capitans, portant una bomba de fum, i van reballar ahir a la plaça i allò es van bodegar tot de fum. Però la van pagar. L'Ajuntament es va fer càrrec i la van pagar. No sé si... perquè en el militar no jugues. El militar igual diu sí que no. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. T'ho recorden mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent, o l'amor, i rodolem per terra entre abraços i besos. Jo el coneixia perquè era un xic del poble i el coneixia. Això. Van vindre el meu home i 2 o 3 més. I va dir, i aquests asientos estan ocupats? Vam dir, no. Ens assentem nosaltres? Senteu, sí, el meu home va caure al meu costat. I ja em va dir una persona, mira, fulano vol anar a passejar amb tu, tu dices que vaig a passejar amb tu, i que vinga. Perquè jo a Pepe el coneixia d'un xic del poble, no era de la meva quadrilla ni res. I ell va vindre a passejar amb mi. I a mi em va xocar també, mira, coses que passen. I en el ball em va pegar a xafar, que no sabia. Em va pegar a xafar, i aquesta és per mi. I n'hi havia un altre que la volia. Va poder festejar en ella, vaig tindre que anar a demanar la mà als pares. I no va passar res. És fer-se l'ànim uno. I les meves germanes, i ma mare i mon pare, tu puja't en dalt, a mi.
Jo em vaig pujar a les habitacions dalt i elles en el corral. I es va quedar parlant mon pare, ma mare i el meu home. I el meu home duia una sua quan jo vaig dir, baixa, Marinieves. Quan anaves al cine, els nòvios no podien anar soles, havien d'anar acompanyats, perquè no estava bé, no estava ben vist. I nosaltres, doncs jo, mira, ma tia Maria, era la salvadora. L'estellador el tenia posat. Ella ahir, com aquells, i s'esperen que fan, que van en un carre, posen una estellador al mig, perquè estava la sogra. El dia de boda, sí. Vam fer la boda a Catomar. Vam fer una casa gran que n'hi ha allà baix. El carrer dels metges, en un almacén, ens van deixar i vam fer com un almorzaret, perquè a les 10, jo em vaig casar a les 10, i a les 10 ni era hora de dinar ni d'almorzar, però vam fer uns fiambres, rosquilletes, bocadillets, no sé què, i una torta. La vespre de la boda va nevar, però una bona nevà, que van llevar els amics del meu home i el meu home, van llevar en pales un passillo vam fer perquè jo passara, per si a casa l'endemà encara no se n'havia desfet del tot. En la Palmera vam fer el convit. I quan la meva dona ja havia eixit de casa, jo que estava postat tauleros de bambes, va fer el convit. I va dir, que la teva dona ja ha eixit de casa. Jo vaig anar a córrer, em vaig vestir i la vaig agarrar a casa ahir a la plaça. Ai, que alegria més gran, senyor. Vaig tindre un problemeta. Entonces el quedaves embarassat i no sabies si tindries xiquet o xiqueta. I el meu home deia, si és xiquet li diuen Pepe i si és xiqueta Vicentica. Jo, ai, que disgust. La meva sogra Vicentica, la meva germana Vicentica, ma mare Vicentica. Jo dic, no vull posar-li Vicentica a la meva filla. Per res del món. I discutir. Jo, mare de Déu, discutim antes de que naixi el que té que néixer. I el bo que no, jo em va sentir. I la meva filla va néixer el dia de la Puríssima. I vaig a la meva sogra a veure i em diu, Marinieves, no vas a llevar un nom a la xiqueta? Jo dic, no, li posarem, jo tota així una mostieta, dic, li posarem Immaculada el dia que neix. Diu, això és el que jo volia dir-te, que no li poses el meu nom, posa-li Immaculada. I això va ser l'alegria meva, molt gran, en sèrio. I a poc anem treballant, llevamos la pell en la taronja, ella 40 anys a la Macet. Pues mira, l'any que ve vaig a fer esta obreta i anar obrant casa, arreglant casa. Nosaltres, per haver d'acabar la casa, ens va costar anar 10 anys a França, a la Vendímia. Nosaltres anàvem a França i tot el món que anava a França guanyava diners. I quan venia es comprava una fanica, o 2 fanicaes, que per això és un minifundio el que n'hi ha per tots aquests pobles. Jo vaig començar a anar a França en el 57 i vaig acabar en el 92. Les festes de Manuel ara són en agost, l'últim diumenge d'agost o el 1 de setembre, avui. Però eren en octubre, tota la vida. Però va vindre el boom d'anar al Montotx a França i no n'hi havia ningú Manuel. He viscut una vida que hem vist de tot. Des de no tindre ben dit quasi llum, a tindre el que tinguem. I telèfon, pues, havia una centraleta, i havies de demanar una conferència. Tu dies el número i ells posaven els números. En la clavija ixa posaven el número i t'anava a tu. Agarraves el telèfon d'allí i ja parlaves on ells s'havien posat, en les clavijes eixes. La nevera era una carnera d'aixes de tela, i allí posar la carn, si en teníem. El que tenia entonces una tele, i avui en tenen tots, en tenen 2 o 3. Tenia televisió Mauricio i el Retor.
I el retorn anaven al centre i anaven a veure la televisió, posaven el carrer i tots en el carrer a veure la televisió, el televisor cara al carrer i ahir en el carrer tota la placeta anaven ahir. I quan es va casar la Fabiola, allí en la peluqueria, bueno, la gent que va vindre a fer-se el moño ese dia. Però para más inri, Saturnina, que estava embarassada, es posa de part. Se'n puja amunt i vam passar al metge. Jo treballant, al final, vaig sentir a la xiqueta i li va posar Fabiola. Va néixer quan estava casant-se l'altra Fabiola. L'àvia potable va vindre, seria en el 58 o 59. Per ahir vindria l'àvia. Posarien l'àvia potable en el poble. La lavadora és l'invento del siglo per mi. Em vaig comprar una lavadora, jo no me la vaig comprar, me la va comprar ma mare, perquè veia que jo feia tanta feina bordant a l'horta els xiquets. Jo ja tenia els xiquets, I em va comprar una lavadora. Però aquesta lavadora era que rodava i tenia al mig de la lavadora un espigó, que és el que rodava. I tu quan ves que la rebossa va neta la paraves, que ella no es parava. Entonces, les dones que tenim, els homes, llauraors, traiem els llençols, com això ho havies de rentar, i es posàvem en una gaveta. I en aquesta olla, que havies llevat els llençols, que estava l'olla neta, allà es llevava la roba dels homes que anaven a l'horta, per ahorrar-nos sabó i feina. El primer cotxe va ser d'uns desguasses d'aixòs dels militars. Però vam anar a la playa i tot anàvem. I el cotxe ixe, dia el meu home, això no es trenca mai, això no es trencarà mai. Això va ser a mi el milagro del siglo, el tindre un vàter, jo normal i corrent com totes les persones, en la seva dutxa, tot. I després, a poquet, me'n vaig fer un altre d'alta en l'endemà. Les persones que van treure a flot Espanya després de la guerra van ser les dones. Les dones. La meva generació ha sigut un poc el que ha trencat el gel d'entrar als bars una dona. Han pegat un bot enorme. No l'han pegat encara del tot sencer, que poquet a poquet ja anirà això madurant-se. Quan el fas més major, doncs, jo què sé, els anys o el que siga ja, no comptes per la majoria de les coses, perquè no comptes. El fas invisible. Igual que t'arregles de blanc, de verd, de roig. Invisible total. I tu t'has fet major i és un segon plano total, total. Les persones majors necessitem un respecte per tot el que han fet, per tot el que han sigut i per totes les trapisondes que han passat fins avui, que pareix que això no hagi sigut mai. I no teníem unes sabates per canviar-nos. Tot això ha sigut nosaltres els que ho hem anat fent a poc i passo a passo. Jo, com ja no em preocupé de res, més de 4 coses no les sé. Que m'arrepentisc? Pues, en una època d'haver sigut pobre, però ara estic satisfet. Ara tinguem una vida que, el que deia mon pare, viva la vejez. A l'atardecer de la vida em sent feliç, contenta, desvanida de veure els meus alrededors. De la família, de la meva dona, les filles i la xica i els gendres, que han eixit tots de meravella. Això és el més content que estic, claro, i més satisfet. La meva vida ha sigut, jo crec que l'ha viscuda molt bé, molt bé. Jo he sigut molt lliure de pensament i de tot. Ha tingut molt bona companyia, el meu home, els meus fills. La família, massa bé. La meva dona no sap què fer-me. Si no tinguera el geni que té,
Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Així em pariren i així estic. Així treballa i dóna besos. Així agonitza i així em ric. Així defensa unes collites, 10 veritats i 4 mites. Així em pariren i així estic. Pobre de béns i ric de dies, pobre de versos d'afany ric. Cante l'amor i les parelles que viuen, veuen i se'n van. Cante un amor de contraband. Cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants. Dic les coses que venen van. Tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. No sé tampoc si això són cants. Dic les coses que venen van. Tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. I així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, i així les cante, així les dic. Així em pariren i així estic. I així treballa i dóna besos. Així agonitza i així em ric. I així defensa unes collites, 10 veritats i 4 mites. I així em pariren i així estic. Així em pariren i així estic. Així em pariren i així estic. Cante l'amor, cante els amants. No sé tampoc si això són cants. Dic les coses que venen van. Tornen un dia, altres se'n van. Dic les coses que venen van. Tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband.